Hola, tornem a ser aquí per presentar-vos la segona part del nostre reportatge d'avui sobre excursionisme urbà. Abans hem vist com els excursionistes iniciaven l'expedició a Balmes en Gran Via, però seran capaços d'arribar fins a la plaça Kennedy? Guaita quin bus, guaita quin bus. És un bus de biodiesel, eh? No és normal, és un bus de biodiesel. Em sento bé. Passa que hi ha diferents nivells i a vegades a mi em fa falta canya. A mi m'agradaria, jo què sé, remuntar una cloaca, fer coses més, potser fer un nivell més, no? Crec que ara ja s'hauria de començar a partir els equips. Farem el cim, farem el cim, farem el cim. Bona tarda. És un bon exemple de mascle, aquell que ha passat, trobo. A mi, si pogués dir el que realment m'ompliria el cor, així d'això, ja de dir, va, deixo anar i dic el que m'agradaria, seria a la llarga tenir un pis, un pis rural, no? Pujant les muntanyes blanques de neu. Poder fer això, melmelades del McDonald's, melmelades de coses típiques d'aquí, de Burger Kings, de... i que la gent estés, provés, intercanviés, no, gustos. Jo tinc una amiga que està a Brussel·les i ho fa i li va molt bé. El camí dels excursionistes urbans és llarg i a la meitat del carrer Balmes alguns mostren signes de veritable fatiga. Què passa? Què et passa, Robert? Què et passa? Jo que havia de fer estiraments. Què es cuento? Va, aixeca't. Va, aixeca't. Vámonos, vámonos. Què es cuento? Que no, que no. Ho hace cada dia. Vámonos. Te quedarás aquí solo, Robert. Vale, haz lo que te dé la gana. Vámonos, que estoy harta. Harta me tienes. No te has hecho nada. Cada dia haces lo mismo. Va. Mamá. Vámonos. Mamá. Què? Un gorro que pica! Tot i que hi ha gent que afirma que el carrer Balmes es pot fer en 30 minuts, els nostres excursionistes porten 9 hores caminant i el cansanci fa que no tothom sigui capaç de continuar l'aventura. La que no viene, mamá, es la pelirroja. ¿Dónde está? Si ha dicho que iba a comprar no sé qué y ahora ya no viene. La pelirroja se ha ido porque ya la has asustado, ¿eh? Se n'ha anat perquè l'estaves dient unes coses. Molt bé, Jabatus, som a la Kennedy! Som a la Kennedy! Anem a contemplar a Barcelona els nostres peus! Vaig conèixer un pau-pau que no volia cap amic. Li pot passar? Que faci un fet com un aslà, un príncep encantat. Bueno, ha anat molt bé la cançoneta. He pensat que hem fet l'ascensió des de Gran Via amb Balmes fins a la plaça Kennedy. I l'hem fet molt bé. Us proposo que fem un pas més, més enllà. Us proposo pujar l'avinguda Tibidabo fins a la ronda de dalt. Què me'n dieu? Qui s'apunta? Va, qui ve amb mi? Ells s'ho perden, tu. Es pot deixar tirat un company. No es pot. I menys si és el monitor, collons. A col·le em passava el mateix. A col·le tot igual, collons. Sempre tirant del carro. I ells em deien, sí, Ignasi, sí. Tu vés tirant, Ignasi, tu vés tirant, que ara t'agafem, Ignasi. Doncs jo sempre tirant, tu. Jo sempre tirant. Possiblement l'excursionisme urbà no acabi de transmetre valors com la germanor, però cada vegada hi ha més gent que es posa les xiruques dins la ciutat. Hem fet el cim! He fet el cim! D'on ve aquesta nova tendència? Quin és el secret del seu èxit? És el lleopard l'animal més ràpid del món? Per respondre a totes aquestes i d'altres qüestions, hem volgut parlar amb els germans Joel i Albert Caduc, experts en la matèria. Què en pensen vostès d'aquest nou fenomen? Home, jo penso que està molt bé perquè la gent li agrada fer aquestes excursions. A mi em sembla que és la cosa més ridícula que he sentit mai. Jo no ho trobo gens malament perquè... Ell no ho troba malament perquè no sap el que és l'excursionisme, de veritat. De petits, anàvem allà a Olot amb un centre excursionista. I amb ell mai li va agradar l'excursionisme. Es cansava, no es feia amb la gent. Saps què vull dir? Això no és... Albert, per l'amor d'un Déu, eh? No comencis amb la vena sensible i no et posis a plorar. No et posis... Albert, sisplau, on vas? Que n'hem acabat amb la nena aquesta encara. A
arribem al final del nostre reportatge i malgrat he hagut de pujar al carrer Balmes sencer, us puc assegurar que encara no estic gens cansada. Així que aprofitaré el dia per fer una segona excursió, aquest cop cap al centre, per comprar-me un parell de cosetes. Fins la setmana que ve.